Anem a fer una primera explicació de què són els clons, perquè els necessitarem a l'hora de fer el tauler. Perquè un tauler, cada casella serà un objecte repetit i tots seran comuns, si tenen una casella comuna. I en comptes de fer objectes, botó dret i replicar-los manualment, els farem a través de programació. I a través de programació són els clons. Com funcionen els clons? Doncs, bueno, tenim els controls i per aquí baix tenim les opcions de clons. Hi ha dos, vigilem que hi ha dos blocs diferents de clons. I clonarem sempre l'objecte mateix. Quan es troba el bloc de clonar-se a si mateix, es clona amb totes les seves característiques, la posició, el vestit, la mida. I ara la idea és interpretar quin dels tres objectes aquí són els clons. I veiem que hi ha dos clons, però en canvi hi ha tres objectes. I per què? Doncs perquè un d'ells és el pare. I quin és el pare? Quin és el creador de tot? Doncs el creador de tot és el que ha començat el programa, la bandera. Així que, si féssim això, anem a començar. El pare, doncs, la mida és l'original i es posa aquí a l'esquerra. I quan fem un clon, què és el que passarà? Doncs, aprement res. El clon el que ve és copiar l'estat inicial, per tant, està sota. Tenim dos. Sí? Bueno, el que està sota és el pare, perquè després i el que està sobre és el clon. Si fem això, què és el que passarà? Qui es mourà? El pare o el clon? Doncs aquesta continuació només es fa si s'apreta la bandera. I qui ha apretat i qui es queda amb la bandera? Doncs el pare. Per tant, el que es mourà és el pare. I el clon es quedarà quiet. No sé per què fa això d'això. Per tant, el pare es farà més gran i estarà aquí posat. Per tant, i si fem un clon, aquí es repetirà i després desplaçarem, però no desplaçarem el clon, sinó desplaçarem el pare. I el pare es trobarà aquí. I per tant, si nosaltres volem només dos objectes en comptes de tres, el que hem de fer és amagar al final de tot. No s'amagaran tots, sinó el que arriba a fer tots aquests blocs, que és només el pare. Per tant, s'amaga en aquest. I amb això una primera explicació del que són els clons.